començar ja la jornada més pròpiament de coeducació en esta part que es diu Diàleg obert, l'experiència de la llibertat femenina en la universitat. En primer lloc va parlar Dolors Molina, Dolo, com moltes de vosaltres la coneixereu. Jo vaig fer una xicoteta presentació. Aquestes coses ja sabeu que formen part del protocol de la universitat i sabeu també que ens dona pistes de lo que han treballat les nostres companyes. Aleshores, Dolo és professora al Departament de Didàctica i Organització Escolar de la Universitat de València i, com ella mateixa diu, m'encanta el meu treball, tot i que de vegades es pot sentir el sentit i la frustració que provoquen els processos de precarització que vivim dins i fora de la universitat, fruit de polítiques neoliberals que s'estimen molt poc la vida humana i l'educació en particular. Ella ha après a ser mestra entre els mestres al moviment de renovació pedagògica del País Valencià, Gonçal Anaya, i aquest ha sigut per a ella un espai de formació, també un espai polític fonamental on ha après a reconèixer i a fer seua la dimensió política de l'educació en tot allò que ens afecta com a éssers humans que compartim un món. Allí ha conegut també que això és possible, perquè té exemples d'una escola i d'una universitat més humana, més viva, més habitable, més bonica. I està en les seues mans, també podríem afegir en les nostres mans, recrear aquest llegat. Algo que, com diu ella, trata de fer créixer a les companyes i la complicitat d'algunes d'aquestes mestres en el grup Sembra Educar en Relació. Una altra invenció. Una invenció de pràctica de relació política i llibertat femenina en educació i un espai d'acció i reflexió educativa que no oblida d'on venen aquestes dones que es reuneixen en Sembra, però que saben que són en un lloc altre, i un lloc altre diria entre cometes, un lloc altre que estan elles creant. Compartix amb absolut el remei, que després escoltarem parlar, des de fa molts anys, l'espai de relació de política Sofia, relacions d'autoritat femenina en l'educació, on els aprenentatges en aquest espai li ha fet, segons les seues paraules, canviar la seva forma de ser i estar a l'educació i al món molt més preparada. Per aquesta raó, ella afirma que són molt importants dues coses en la seva tasca universitària. Una d'elles és que la universitat, siga com siga, és en ella. I això l'ha ajudat a fer un desplaçament simbòlic que és política també molt important, ja que, com afirma, no puc canviar la realitat, però puc canviar la meva relació amb la realitat perquè aquesta es moga, perquè aquesta canvia. En segon lloc, una altra cosa important per a ella és que l'origen i el centre de l'educació es troba en la relació. Fer de l'educació una experiència de relació buscant font de sentit en la maternitat és una experiència que us obri a la llibertat femenina, on per ella és possible mantenir viva la informació sobre la relació amb el saber, la relació amb l'alteritat i la relació amb si mateixa. També comparteix amb Assumpta López, amb Remei i amb altres amigues l'espai Duoda de recerca de dones de la Universitat de Barcelona. Aquell espai ha sigut i és per a ella fonamental a l'hora de reconèixer i recórrer tot un camí epistemològic de la mà i amb la presència de la genealogia femenina. En aquest espai ha estat també en altres companyes com Clara Albiol, que també forma part del grup, però en aquest moment acaba de ser mare, com Nieves Blanco, que totes juntes mantenen i comparteixen l'amor per la relació educativa i diferents projectes de recerca financiats per el Ministeri de Ciència i Innovació, la Junta d'Andalusia o la Universitat de València. En els últims anys, Dolo ha realitzat estades de recerca en Unifuter, en Porto Alegre, Brasil, en la Universitat Federal de Santa Maria i en la Universitat de Màlaga. Té diverses publicacions i entre elles destaca aquestes dues. Les destaca perquè posen de relleu les seves preguntes i inquietuds en la recerca i la seva pràctica d'indagació. Les recerques són Cuidar la vida en les aules, que està publicat en Quadernos de Pedagogia en el 2011,
investigar la pràctica viva de la renovació pedagògica, que està en la revista Dora en el 2011. Per acabar, amb aquestes mestres que m'han anat anomenant, que avui moltes d'elles estan així, la uneixen moltes coses. A més dels projectes de reserva, totes elles tenen en comú el desig de continuar fent invencions polítiques que els ajuden a estar en un altre sentit de la universitat. Pues moltes gràcies i a l'escoltimador. Gràcies, Llum, que no sé si és millor la presentació que el que jo puc portar així, però moltes gràcies. Bona vesprada a totes i tots, i és un plaer estar així, aquí, i he de dir-vos que estar aquí dalt informa una miqueta. Així que no us preocupeu massa si de tant en tant em veu tremolar una miqueta la veu o tal, és que necessito entrenar-me. A veure, es convoca així a la taula rodona el títol de l'experiència de la llibertat femenina a la universitat. Jo he intentat, per començar, preguntar-me i preguntar-me en veu alta per a compartir amb vosaltres què significa per a mi l'experiència de la llibertat femenina a la universitat. I en així explicar-me, també buscar un títol, perquè jo si no poso el títol al text que faig, com que no puc escriure, sabeu? He de trobar el titolet, no? En aquesta ocasió ja l'he anomenat a la recerca de nous inicis, perquè algo important o algo del fil que per a mi té l'experiència de la llibertat femenina a la universitat és això, a la recerca de nous inicis, no d'un nou inici, de nous inicis. Aleshores, parlar de l'experiència de la llibertat femenina a la universitat és fer present la realitat universitària que es torna inestable a ser qüestionada. Què vol dir això? Vol dir que és parlar de la realitat universitària que sabem empobrida i malalta, perquè ens porta sofriment i molt de desordre. I sabem que parlar d'esta realitat és ja tornar-la qüestionable, vulnerable i inestable. Parlar de l'experiència de la llibertat femenina és també, i sobretot, fer present la necessitat d'obrir-se a un camí de recerca que faci possible allò que necessitem i que desitgem com a centre universitari, i que faci possible obrir aquest camí de preguntar-se sobre quin és el nostre desig, encara que sigui anar a l'encontre de necessitats difusas, com diu Ana Maria Piusi. Finalment, parlar de l'experiència de la llibertat femenina és portar pràctiques que hi són, que estan presents i que funcionen. Pràctiques que es mouen en un altre ordre simbòlic i que creen i recreen la vida universitària més humana i més sensata. Pràctiques de les que les dones i homes podem aprendre i que poden obrir-nos a una aposta política forta, avui penso que fins i tot revolucionària, d'aspirar a un nou inici, a una universitat fèrtil. Per això, estar aquí avui, en aquestes jornades, és una invitació a anar més enllà de la queixa i de la protesta, encara que això també siga. Doncs, allò que podem veure ja darrere de la queixa i de la protesta és que denuncien la veritat d'un estat incomplet i trencat a la universitat, en el nostre cas, o a l'escola, en altres casos. I no poder ser sencera allí i, per tant, la impossibilitat de desplegar la nostra pròpia energia, el nostre propi ser. Alhora, anar més enllà suposa prendre consciència de que aquest sofriment personal, subjectiu, és una clau del temps que vivim i que, per tant, es connecta amb altres. Però es connecta no per a deixar-nos caure, ni per a deixar-nos xafar, ni per a deixar-nos arrastrar, sinó que per fer d'aquesta connexió una presa de consciència a l'apertura de la recerca d'algun camí. O com ens assenyala Ana Maria Piusi, transformar la protesta en la presència d'una gran aspiració, l'aspiració a una universitat distinta,
perquè no podem estar d'acord amb la que tenim, tal i com és ara i tal i com va construir-se. En què no puc estar d'acord? Què és allò que em passa i em desordena? No puc estar d'acord amb el malestar i l'angoixa que genera el desaviadat Cronos, com li diu la Carmen Caballero. És a dir, no puc estar d'acord amb un temps accelerat i comprimit que entrebanca moltíssim o fins i tot de vegades fa impossible una pràctica de la relació cuidadosa i fructífera. La relació amb l'altre i amb allò altre, és a dir, amb els meus i les meves estudiants, amb el saber, amb les companyes i els companys, amb el pensament, amb les tasques de les que ho fem responsable, amb el que sigui. El temps hauria de fer viure aquestes relacions i hauria de procurar vida a aquestes relacions. No sé si us passa, però quantes vegades em trobo dient la vida no em dona per a més i en l'alè se me fa present la culpabilitat. No puc estar d'acord amb l'estabilitat i els bloquejos que em provoca l'excés. Excés d'obligacions i procediments burocràtics que sembla que vulguin fer-me confondre la creativitat i la complicitat amb el que sols és control i submissió d'allò que altres ja tenen o tenien decidit per mi. Excés que és també el tot ple i que fa molt difícil que una cosa altra passi. Que alguna cosa distinta, no prevista però necessària, puga fer-se present i circular. Perquè allò urgent, i cada vegada hi ha més urgències, desplaça allò que és necessari. No puc estar d'acord amb la manca de creativitat i d'empenta a obrir alguna cosa nova, l'empenta a buscar i experimentar que provoca el cansament. Estic emocionant-me. I no puc estar d'acord perquè això, l'acceleració, l'excés i el cansament són efectes d'un model universitari i no universitari que tracta de conformar i de conformar-me al si d'unes mediacions instrumentals que introdueixen una forta violència simbòlica. Per exemple, la violència que provoca voler suplantar o reduir la crisi humana i cultural que estem patint a una crisi únicament financera i econòmica, és a dir, de gestió i distribució de recursos. També la consciència de que aquests processos i canvis organitzatius i de llenguatge introdueixen, com ens explica Antonio De Vita, una forta postura pedagògica del capitalisme. I diu postura pedagògica perquè la producció capitalista s'ha transformat en una producció simbòlica molt sofisticada que ens educa, és a dir, que exerceix una dura influència quan organitza i reorganitza les relacions, quan tracta d'explicar i reexplicar l'experiència educativa i formativa. I ho fa dintre del marc de les noves mercaderies. Per exemple, ha modificat de forma radical la posició del professorat i l'estudiantat i els seus sentits estatuts. Una transformació que ha sortit de plantejar com a necessari per a l'estudi una finalitat professional o d'ús immediat al món del treball i que ha pervertit la preocupació o l'exigència que tenim els professionals, així en la universitat, de ficar en diàleg el saber acadèmic i el saber professional. L'ha pervertit perquè l'ha sintetitzat i l'ha cosificat en una jerarquització de sabers útils i de sabers inútils. I aquí hem de saber llegir inútil en tant que improductiu. El que queda més o menys clar en tot aquest procés, que no és sols de la mà d'unes polítiques del retall, sinó que és anterior i alhora contemporani a elles, és una idea d'universitat, eurouniversitat, diuen els mestres, o hi puntualitzen a Maria Brusi, pensada a la baixa, que fica com a element central la competitivitat. La competició, sobretot en el sentit econòmic i mercantil, que ha transformat, com deia abans, el llenguatge que parla de la universitat i de la nostra presència a la universitat, al si de la universitat, que redefineix els perfils i les funcions de qui habitem la universitat, professorat i estudiantat, i que sota l'únic ideal educatiu de la societat del coneixement es convoca a ser gerents, mànagers,
de nosaltres mateixes. És a dir, es convida a que se desapaguin soles entre les potencialment infinites oportunitats d'aprenentatge que hi són per ahí. I aquí, altra invitació a confondre's, perquè reforça i s'assimila la idea d'autonomia en tant que autosuficiència. I si tracta també d'altra cosa, és a dir, i si tracta d'expressar la meva aspiració i el meu desig? El que ha anat aprenent a mestres universitàries i no universitàries és que no es tracta sols de dir altres coses, sinó de parlar amb altra llengua. Perquè la llengua no és irrellevant i en aquest sentit l'experiència de la llibertat femenina no ha deixat caure la llengua materna. I la llengua materna, encara que coincidís amb la llengua d'un territori, va més enllà d'ell. Perquè quan aquí dic llengua materna em referís, parafrasejant Anna Maria Biusi, al teixit relacional de paraules que saben estar prop de les coses i saben portar, nombrar, el seu sentit en l'intercanvi amb els altres, a partir de l'experiència viva. Allò cert és que estant en llengua materna, procurant estar prop del que em passa i posant-hi noms junt a altres, ara aquí, en aquesta sala, amb vosaltres, em fa desestimar que el sentit d'ensenyar i aprendre puga trobar-se en els índexs de competitivitat, de qualsevol índex de competitivitat per al mercat. Perquè descobrís, amb dolor i impotència, que en una cursa individual, aquells en qui podria compartir i aprendre es convertissin en enemics. Quan soc fora de la llengua materna a la universitat, sé que les relacions humanes s'endureixen i es sequen. Ensenyar, continua parafrasejant Anna Maria Biusi, és un ofici d'allò humà que pot obrir allò diví. I és així. Perquè, com es diu Maria Zambrano, la mestra o el mestre són mediació viva que donem a l'altre temps i llum per a créixer, per a traure el millor de si. I quan soc així, que sé que és veritat, perquè sense mestres no tinc a qui preguntar ni davant de qui preguntar-me, sé que he de baixar d'aquest cavall que és la didàctica de la velocitat. I sé que he d'obrir altres temps, procurar altres experiències i parar la tendència, que en realitat és la resposta que he creat a l'exigència que me posen altres, a omplir-lo tot i a tancar-ho tot. Però no és sols la docència, també la recerca. Si no porto la llengua materna i si no m'obliga la possibilitat de pensar l'experiència, la qualitat del pensament es ressent moltíssim. El desig i la investigació, el desig i la passió per la investigació s'apaga, es deforma i es limita a unes preguntes mecanitzades i simples i a la recerca impulsiva d'unes respostes ràpides i comunes que m'ajuden a trobar el màxim de publicacions en el menor temps possible i a buscar publicacions indexades i a desestimar altres que poden ser força interessants però que no compleixen suficientment els criteris de valoració de la comunitat científica. Això sense caure en l'abisme que suposaria fer-me la següent pregunta. I qui és la comunitat científica? Allò cert és que la universitat, com a l'escola, que són llocs on hi és fonamental l'ofici d'allò humà, sols poden tornar-se habitables, confortables, afectives, amb la seva finalitat i el seu sentit, si es nodreixen de l'aliment incalculable, que no gratuït, de les relacions. I si això implica escoltar-se a si mateixa i a l'altre, i agafem el risc d'exposar-se i estar en primera persona, assumint les nostres eleccions, judicis i responsabilitats. I això comporta aprendre a obrir conflictes fecunds, és a dir, conflictes que mostren la disparitat existent entre el desig femení i allò real.
i que actuen com una crida a la mediació per ajudar a portar a l'educació els signes femenins i materns. Signes que puc reconèixer en una preferència per la pràctica de la relació no instrumental ni instrumentalitzada i per la preferència d'allò que és real i verdader, que posen al cor de la política la transformació de si i la recerca d'un sentit alt i gran del ser i de la responsabilitat, perquè el que es busca és enriquir-se simbòlicament en l'intercanvi amb els altres. De quines pràctiques podem parlar? Quins exemples trobem? Bé, jo tenia així algunes cosetes ja més apuntades en mà i tal, però crec que aquestes preguntes es van a poder respondre molt millor els meus companys de taula que jo. I per això vaig a passar-vos la pilota i després recuperem en el col·loqui del diàleg qualsevol altra cosa. D'acord? Gràcies. Bueno, jo ara vos presente a René Arnaus i Moral en la més ferma tradició de com se fan aquestes coses i almenys teniu una lleugera idea de qui és. És professora del Departament de Didàctica i Organització Educativa de la Facultat de Pedagogia de la Universitat de Barcelona. Ha sigut directora del Centre de Recerca de Dones d'UODA de la Universitat de Barcelona des del 2001 al 2009. Desenvolupa el seu estudi i recerca fonamentalment en la pràctica de la relació com a mediació educativa viva i amorosa i en aquest sentit li interessa, a més de les experiències d'educació lliure, l'aportació a l'educació del pensament i la pràctica política de la pedagogia de la diferència sexual que ha conegut a través de l'UODA i també amb els intercanvis i relacions polítiques en Anna Maria Piusi i també amb les trobades del grup Sofies que promouen relacions d'autoritat femenina en educació. En aquesta línia de recerca ha publicat diversos escrits que jo crec que també ens donen claus de on va el seu pensament educatiu o filosòfic. Escrits com Aprender a lo largo de la vida desde el amor a la madre, en un llibre que se diu Educación, nombre común femenino, coordinat per Anna Maria Piusi i per Anna Mañereu Méndez, del 2006, La didáctica en femenino, en ensenyar una experiencia amorosa, de María Milagros Montoya, un intercanvi de dons, un intercanvi de cultura i civilització en la revista L'Oda. També ha publicat textos en relació amb la recerca biogràfic-narrativa des de la vessant qualitativa, com el llibre col·lectiu Déjame que te cuente, ensayo sobre narrativa y educación, de 1995, o Complicitat i interpretació, el relat d'una etnografia educativa del 96. Jo crec que té moltes més coses, però en aquestes publicacions podem acabar i també un detall que consta de la seva biografia, que és un detall important. El Guixentà diu que és mare d'un fill. Quan vull dir remei, pot explicar la teva xerrada. Gràcies. Se sent? Bé, jo generalment a les classes estic molt a prop de les alumnes i dels alumnes, o sigui que aquí em trobo molt lluny. Però és una altra situació, però no per això et pots sentir o més lluny o més a prop. Que us veig aquí presents i a vosaltres us parlo i també per compartir també aquí les reflexions i les experiències per aportar. Primer agrair també a vosaltres, a la Universitat de València, a les dones que heu parlat abans també, per tota aquesta trajectòria que heu explicat i que puguem ser aquí a la Universitat de València en una taula explicant pràctiques de llibertat femenina a la universitat. I gràcies a l'Oba per fer tota la introducció també, que ja ens ha col·locat en un pensament, en una
reflexions en una experiència. Ella deia, bueno, la Remei explicarà les pràctiques. Sí, us explicaré alguns exemples i suposo que també a l'hora que us expliqui podeu també repensar-ho amb la vostra pròpia experiència, perquè igual després ho puguem parlar conjuntament. Abans, però, dir-vos que les experiències que us explico formen part d'una recerca que jo també vaig encapçalar, perquè de mi sortia el neguit i ho vaig compartir amb les altres companyes de Duoda quan era directora del centre de recerca, perquè jo tenia una inquietud treballant a la universitat, estant a la universitat, i és ben evident que la majoria d'alumnes de la Universitat de Barcelona i aquí també avui doncs som dones i pensava què estem aportant realment la quantitat de professores que fa temps que estem que cada vegada més hem anat entrant a la universitat, què realment estem aportant? Moltes coses són evidents perquè estan en moltes publicacions, perquè dins de la mirada del feminisme ha pogut aportar i donar llum des de la filosofia, des de la història, vull dir, coneixem molt coneixement que segurament que tindreu també a les aules, però no sempre arriba tot. I agafant també la idea que deia la Dolo, com signifiquem nosaltres la nostra llibertat també guanyada? I aquí el que vam fer és una recerca en què vam proposar professores que no coneixien, les línies de pedagogia potser sí, perquè és allà on treballo, però moltes d'altres àrees de ciències experimentals, de biologia, de llengües, de literatura, d'arquitectura, de gairebé de totes les àrees del saber, vam fer entrevistes en profunditat per conèixer el sentit que donaven al ser professores, el sentit que donaven a la investigació que feien i també a la gestió, perquè una cosa que ens vam adonar, i elles també ens deien, és que, i també veiem com una preferència femenina, en què tot i ser conscients, i ara ja, perquè clar, això fa 4 o 5 anys, i ara ja és així clarament, que ja tenien la consciència ja en aquests anys que feien la recerca, en què es prosperava la recerca, fonamentalment, i aquí ho sabem, les professors d'universitat, que si tenen més sexenis, si tenen més publicacions, si tenen indexades el que deia el valor, doncs, també es reconeixen d'una altra manera a la universitat, no? Però tot i així, elles sempre ens deien que volien combinar l'aspecte de la docència, la gestió i la recerca. Jo us llegiré uns exemples, passejant-nos per aquí, o sigui, del sentit que donen a la docència, i us volia apuntar alguns exemples. El sentit d'aquesta recerca també era, i una mica la Dolo ho ha dit, però és perquè hi ha molta experiència humana, femenina, lliure, és a dir, per desig de portar-ho al món, però no està significada, no està anomenada. I si la deixem inerta i sense dir, sense fer-la política, sense fer-la com a pràctiques de civilització per a totes nosaltres, però també per tots, doncs queda sense fer-se, com deia, política i pot quedar molt. Per tant, el nostre sentit també anava aquí darrere. Què realment, quin sentit hi donem? No us ho agafeu com a general, però sí com una preferència femenina, perquè en diverses àrees del saber coincidien en molts aspectes. Per això jo també vaig citar aquest capítol del llibre que després vam publicar, que a la Universitat Fèrtil, que es deia Pràctiques d'experiències de creació femenina lliure, perquè era el que elles també genuïnament hi volien posar. Per exemple, una de les coses més destacades en la docència que vam veure és com que realment les dones a la universitat sí que ens hem pres la llibertat per estar d'una altra manera. I aquest estar d'una altra manera, l'analitzar i el reflexionar sobre les seves, en les entrevistes mateix, però també després l'equip d'investigació, veiem que hi ha una preferència femenina d'ajuntar
d'ajuntar l'experiència del coneixement, que realment el coneixement que puguem portar a les aules també sigui viu, toqui alguna cosa també del present, toqui alguna cosa de la pròpia experiència que portem, de les preguntes, de les inquietuds. Molts de vosaltres porteu preguntes, que hi pugui haver un diàleg amb aquestes preguntes. Per exemple, una romanista ens explicava que es va per aprofundir la cultura i la literatura portuguesa. Va escollir per fer la recerca, la seva investigació, la vida dels nàufrags. I deia així, perquè per ella representava la vida, la lluita per la vida, i d'una intensitat i d'una fúria incomparable amb altres personatges del viatge. Els nàufrags d'aquests viatges que es feien cap al continent americà, sobretot. I llavors ens deia, a mi m'interessa expressar als estudiants un coneixement molt viu, molt vital, molt real, que ajudi a explicar i a comprendre el món. I afegirà que el sentit que donava a les humanitats per ella és connectar el que sabem amb la societat i amb el món, perquè en el fons també som aquí perquè hi ha un passat i que com lligar aspectes també del passat per comprendre aspectes del món d'avui. Vull dir, aquí veieu aquesta connexió. El meu treball està molt directament relacionat amb la vida, amb el món, amb les persones que van existir. I aquesta és portar en el centre l'experiència i, per tant, a l'hora d'entrar en l'intercanvi també amb els alumnes i les alumnes de què ens diuen aquestes històries, doncs ella portava també una atenció a la relació que es creava en l'aula. Tot això hem vist que es deia de moltes maneres i professores diferents. O una professora de pedagogia que ens deia hi ha quelcom en mi, com a professora, ens parlava, que sorgeix amb molta naturalitat i esdevé un acte relacional creador. Es tracta de la disponibilitat cap a l'altre, el donar de mi mateixa el que sóc, aportar el que porto en el meu equipatge del que sé i del que no sé. Ofereixo amb gratitud, generositat, formar part, com l'altre, d'un projecte docent, d'una gestió compartida. Els altres tenen un lloc central i vital en mi, sigui universitària, educadora social, mare, amiga, companya, ciutadana. Tot això que era, per ella, ho portava i ho oferia també com a saber en l'aula. Per tant, no hi ha aquestes distincions entre vida privada, vida pública. Els sabers de ser mare, de ser educadora, de ser amiga, són uns sabers que per l'educació ella pensava que eren importants també transmetre'ls i parlar-hi. Una altra professora, per exemple, de Ciències Experimentals, ens deia: m'importa que les alumnes i els alumnes m'entenguin i els miro a la cara, intento que participin i que parlin. M'agrada saber qui tinc a davant. O sigui que aquí també podeu veure la preocupació d'obrir la relació i deixar enrere amb tot això una universitat que ara pel present ja no té massa sentit, encara que segurament que hi ha moltes formes que encara són de l'antiga potser universitat. Per nosaltres la nova universitat també té a veure amb aquesta universitat que ja existeix, amb aquestes pràctiques que podem reviure aquest intercanvi de coneixement i d'experiència. Que no em passi del temps, però per transmetre-us això. Moltes també ens acompanyaven els seus comentaris de quan ens explicaven aquest sentit que donaven a les seves pràctiques, que fixeu-vos, no és un sentit que els hi sortís directament, ens importa la relació. El que va ser interessant també era que la pròpia pràctica de conversa estimulava un pensar conjunt que feia descobrir el per què estem fent el que estem fent, perquè hi ha molts aspectes d'aquests que són evidents que els portem a l'aula, però no els donem el valor d'un coneixement fonamental per a la nostra vida.
Vull dir, això està bé a casa, però a la universitat és una altra cosa. La universitat és una altra cosa, però si no està sustentat per això més fonamental de la vida, ens quedem aïllats amb un bloc de coneixements abstractes que segurament que ens aporten, però si no ho vinculem a la pròpia vida pot ser que ens quedin desconnectats i no ens serveixin per entendre el present que ara tenim. Això també ens ho van fer veure d'una manera molt clara i surt en el reportatge que després també la sortirà, que per exemple en el 2009 hi va haver totes aquelles tancades d'estudiants, que segurament aquí també, ens van fer veure que, o sigui, ells deien no volem una universitat mercantilista, no volem una universitat mercantilista, volem una universitat diferent, no? Diferent en què puguem portar les nostres inquietuds i que ens pugueu ajudar a entendre el món d'avui també, a partir del que sabeu. I era molt interessant com totes aquestes relacions que nosaltres teníem amb els estudiants també ens van ajudar a poder explorar i despertar tota aquesta riquesa que també veiem en la investigació que anàvem fent. I això també sortia amb la recerca, la preocupació que donen perquè la recerca pugui tenir un ressò per un creixement humà, per cuidar les persones, no? I moltes ens estaven dient que no ho feien ni per poder ni per diners, com potser veien amb molts companys, no? Que tenien, sinó que ho feien per altres, no sé, per plaer, per desig, per la curiositat, pel repte d'investigar, per tots aquests aspectes, no? I això també ens va sorprendre molt. I com deia la dona, moltes vegades ens trobaven, de vegades amb un sistema institucional que no valora tant el procés que has tingut en la recerca, sinó constantment els resultats, no? És de la finalitat. I això també es nota molt, perquè el procés de recerca és un procés de vida, és un procés orgànic, té el seu temps, té la seva vida, té el seu sentit, i de vegades les conseqüències de portar processos d'aquest pot ser que donin uns resultats que no serveixin després perquè puguem créixer i cultivar-nos i cuidar-nos més humanament, no? I també en la gestió vam veure això, que moltes dones es preocupen de tenir les portes obertes dels despatxos, de dir passeu, aquí estic sostenint el que creieu, no totes, però amb moltes que vam preguntar i conversar ens deien aspectes d'aquests, i que els importava poder crear ambients de relació, poder crear ambients en què els permetessin que si troben una professora, un alumne, poguessin anar a prendre un cafè junts, no? Vull dir, no una gestió molt més jeràrquica, sinó una gestió més relacional. A la meva facultat, aquesta paraula gestió relacional, i amb el sentit que dona de confiança, d'obrir-se a la confiança i a la comunicació, ja forma part del que ells expliquen del sentit que donen a governar des del berenar, no? Doncs jo us volia explicar amb alguns exemples d'això. També m'agradaria saber si aquesta universitat, que sí que existeix, potser de vegades massa moments i altres moments queda coberta, no?, per aquests patrons de tant de temps, que si també l'heu vista, si també la viviu amb algunes professores, amb algun professor segurament que potser també, però que la puguem reconèixer. Aquesta és la idea també d'haver creat una obra d'art que es diu Eloís, que explicarà l'assumpte també després, que diem que totes aquestes pràctiques lliures que portem les dones sigui aquesta una universitat del present, que és el que en diem la Universitat d'Eloís, aquesta figura, aquesta dona del segle IX, del segle XII, no és Duana, és que Duana és una comtessa, és el nom d'una comtessa del segle IX. Interessant també, i per això en honor seu li vam posar Duana del Centre, que ara ja té carrers a Barcelona, no? Doncs aquesta figura d'Eloís, que estava enamorada del coneixement viu i de poder pensar la seva experiència en el món. Gràcies, Gràcies, René. Gràcies a Asunción López Carrer
Edo Asunción és psicòloga i dedica la seva vida a explorar la relació educativa. És professora de la Universitat de Barcelona, Facultat de Pedagogia, Departament de Didàctica i Organització Educativa, i ha cercat descendint del seu treball educatiu una relació fecunda entre recerca i formació i se sent afortunada perquè m'ha de deixar d'aprendre i el transformar-se en la relació amb les companyes, amb les educadores, amb les amigues, amb les mares. Des de 1987 té una filla i donar cos a aquest desig l'ha situat d'una forma nova en la seva relació amb el món. En 1997 entra en relació amb el pensament i la pràctica de la diferència sexual que implica una revolució interna en el significat del seu ser dona. Des de llavors pertany a DODA, on impartís en el màster l'assignatura Deseos, Experiencia y Utilidad Femenina en Educación, i on practica amb altres dones una relació política basada en la disparitat i en l'autoritat femenina. Recentment ha publicat entre madres y maestras una relación que hace escuela en cuadernos de pedagogía, la experiencia de saber en femenino, en educar en femenino y masculino, editorial Acal 2001, o ser mestre en primera persona en cuadernos de pedagogía. Ha participat també en una obra col·lectiva que jo li tinc molt de carinyo, que es diu Retrato de Mestres, del 2005, per a celebrar els 30 anys de la revista Cuadernos de Pedagogia. Ha escrit Hacerse Mediación Viva en Ana María Piusi y Ana Mañana Méndez, las de coordinadores, Educación, Nombre Común Femenino, Barcelona, 2006. Passe a deixar-li a ella la paraula i que ens conte que vulgui. Sí. Hola, bona tarda a totes les professores, alumnes. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Estic supercontenta. I, bueno, el que ha explicat ella resumeix en que jo tinc un interès, un desig que em mou, que és que m'interessa la vida de les persones, fonamentalment de les dones, però també dels homes, que ens acompanyen en aquesta vida que de vegades es converteix en algo bastant complicat i difícil. Vull fer també una petita al·lusió al fet de... Les meves companyes han parlat de l'espai, de com ens trobem ara, i jo penso que venen al cap les paraules de la Maria Zambrano quan diu que quan s'inicia una lliçó a l'aula, quan una està com a mestra en una aula, sigui que estigui a la tarima o no estigui a la tarima, es juga algo molt important, que és el fet de que t'escullin, perquè la institució dona unes percepcions donades, figura perquè jo estic aquí, jo sé moltes coses i vosaltres esteu allà i doncs em veniu a escoltar. Però només aquest acte d'avui anirà bé si realment vosaltres hi ha una elecció per la vostra part i l'escolteu amb ganes i interès i després podem conversar i veure els efectes que ha produït en uns i en altres aquesta xerrada. Dic això perquè moltes vegades quan esteu a classe i després com vosaltres sigueu educadors socials, mestres, etc., veureu que això s'està jugant sempre, perquè per molta institució que hi hagi a darrere, la relació és una aposta contínua i de cada moment. Cada any, a començament de curs, quan entro en una aula, per mi sempre és algo nou i sempre em fa preguntar-me moltíssimes coses i em fa estar viva, és aquest de que realment sempre hi ha alguna cosa nova que està circulant. Bé, les meves companyes ja han dit moltes coses. Jo vull explicar-vos primer, situant-me a la meva edat i condició, dir-vos el que per mi ha significat el poder participar en aquesta recerca amb la Remei i les meves companyes, l'Eduoda de la universitat, ha significat molt. Ha significat molt perquè quan penso la paraula fèrtil, em remet a fecunditat,
i em remet a, ja parlant de dolo, em remet a un simbòlic femení, em remet a la creativitat femenina. I això per mi és un valor, em situa en una genealogia de dones, una genealogia de dones que més enllà de cada època, perquè moltes vegades es fan talls generacionals que moltes vegades no tenen sentit, perquè la llibertat no és de ningú, la llibertat va circulant de generació en generació. I llavors aquesta connexió amb aquesta llibertat de pensament que ha existit sempre en les dones, i també en alguns homes que s'han situat fora d'un simbòlic dominant, doncs per mi em dona molta força. I per tant, la futilitat és una paraula que em situa en un altre lloc, com ha parlat molt bé la Dora i la Remei, em situa en un altre lloc, perquè ja no he de produir, he de fructificar, he de crear, he de donar vida, i això em sembla molt diferent. Per tant, em situa en el ser, no en el tener, no en el tener títulos, en el tener dinero, no sé, todas estas cosas que nos ponen en la cabeza, ¿no? Me sitúa en el ser y me sitúa en la vida, y me sitúa en las personas y en esa vida que muchas veces, ahora me he pasado al castellano, bueno, disculpad, en esa vida que muchas veces sentimos usurpada, y eso es lo que nos produce un malestar terrible. Cuando estamos no pudiendo atender a una alumna porque tenemos que rellenar una ficha, no pudiendo investigar o estar en un lugar que nos gustaría estar porque no tenemos los puntos, bueno, todas estas cosas que todos ya sabéis, ¿no? Entonces, esto es una usurpación que yo pienso que es algo con lo que tenemos que estar siempre atentas e intentar no dejarnos ocupar por ello, ¿no? Bien, entonces mi colaboración concreta en el libro era un capítulo que se llama Investigar, no me acuerdo, la vida es una, investigar una práctica política. Y bueno, quiero reseñaros, no os daré más al rollo desde mi punto de vista y luego entraré a hablaros de la segunda parte que seguramente, sobre todo a los alumnos, os interesará más, y alumnos que estáis aquí. Pues para mí y para muchas mujeres la vida es una, no podemos compartimentar, como decía ahora mismo Remei, no puedo pensar ahora estoy haciendo investigación, sino que la pregunta es algo que me invade, el interés no es algo que cuando estoy en el parque con los críos me estoy haciendo preguntas, a veces cuando estoy delante del ordenador me quedo bloqueada, es decir, que la investigación forma parte de la vida y la vida es una, y yo creo que también la investigación se ha esclerotizado mucho con todos estos baremos, con todas estas cuestiones, y ha perdido a veces vitalidad, que tal como explicaba René, las mujeres universitarias, muchas mujeres universitarias, estamos llevando de alguna forma para recuperar esto, porque si no nos transformamos nosotras investigando en la relación investigadora, no vamos a poder transformar nada, porque no nos vamos a poder dejar decir lo que nos está diciendo alguien para que lo podamos incorporar y devolver al mundo de otra manera, en este caso al mundo educativo. Por lo tanto, pienso que es muy importante pensar que la vida es una, y también pensar que la investigación y la docencia no tienen que ser dos compartimentos estancos, porque los dos aspectos forman parte de esta relación con la otra persona, de esta alteridad que produce conocimiento, en conversación, en diálogo. Bien, os decía que quizá la segunda parte os podría interesar más, esto forma parte de esta investigación y está dentro del libro que ha comentado René, porque nosotras también tuvimos la inquietud de ver, bueno, estas son nuestras expectativas, estas son nuestras maneras de ver la universidad, pero ¿cómo la ven nuestras estudiantas? ¿Cómo la ven ellas? ¿Hay alguna confluencia? Evidentemente estamos en las clases y sabemos que la hay, pero queríamos ampliar esta mirada, detenernos un poco, y para ello hicimos una serie de grupitos de discusión, conversaciones con distintas alumnas de distintas facultades de humanidades, fundamentalmente, educación social, pedagogía, psicología, etc. Entonces, ¿qué nos dijeron ellas?
Para mí hay una cosa muy importante, que después veremos a ver qué opináis vosotras, y es que realmente venían a la universidad con este deseo de existencia, de formación, de poder transformar sus vidas. No expresaban que vinieran solo por los títulos, esperando una acreditación que les permitiera trabajar, sino que la mayoría de ellas centraban su venida a la universidad, su entrada a la universidad en una expectativa grande de transformación, de poder ampliar la mirada, de poder transformar algún aspecto de su vida. Es decir, venían con un deseo en grande, no con un deseo pequeño, de ese que a veces se habla en los medios de comunicación, ¿no? Sino que ellas venían realmente por un deseo fuerte. Entonces, a partir de aquí, ellas empezaban a hablar un poco del claro oscuro que se habían encontrado al entrar en la universidad con sus expectativas, con estas expectativas. Y os voy a leer algún ejemplo que lo dice muchísimo más claro que yo, a ver si lo encuentro. Dice, la parte oscura, dice una alumna, la universidad proyecta un paradigma que no genera vida, sino que hace tenerla. Este paradigma se asocia con un orden simbólico masculino en cada luminal que se sitúa frente al mundo y no con el mundo. Esto se traduce en una práctica educativa basada en tecnicismos, con una ausencia de relación, con la utilización de métodos de control, una separación de la praxis y la teoría, una transmisión de conocimientos cerrada y repetitiva, que está basada en pensar sobre lo ya pensado y no sobre lo que está vivo, lo que provoca un desorden interno y una falta de sentido. Esto era la parte oscura, que se complementaba en algún momento diciendo también, bueno, pues que se habían encontrado algunos profesores pues distantes, 5 minutos, vale. Bueno, con una gran dificultad de relación y con una gran dificultad de facilitar un encuentro. Ahora, junto a esto, es decir, junto a a situaciones en las cuales no veían sus expectativas reconocidas, por decirlo de alguna manera, que ahí está la elección, porque si como profesoras no reconocemos las expectativas, no circula la autoridad, no circula la relación. Pero frente a estas dificultades también hablaban de profesoras sorprendentes y algún profesor también. ¿Quiénes eran estas profesoras sorprendentes y estos profesores sorprendentes? Eran aquellas profesoras que de alguna manera vivían ellos mismos como unos espacios que hablaban, o ellas mismas, unos espacios de libertad. Os leo también un ejemplo. Una alumna lo expresa así: es un saber complex y creador que permite experimentar la vida de una nueva forma molt més enriquidora. No conforman un conjunt de coneixements estancs, sinó que és un saber que es revela, si una s'obre a si mateixa i permet la interacció contínua entre l'experiència i el pensament. La intuïció, la alumna continua dient, la intuïció s'havia revelat gràcies a l'ajuda de persones, se refereix a aquestes professores, que oferien l'espai i el temps per realitzar aquesta difícil tasca d'abandonar un ego creat sota l'auspici d'un paradigma de l'ordre masculí dominant, deia aquesta alumna. Bueno, que coincideix amb el que deien les professores, com em recordarà René. Bé, com que tenim poc temps, no puc dir aquests exemples, però hi havia molts exemples. Llavors, què valoraven d'aquesta relació educativa amb una epistemologia distinta, amb una aproximació al saber a partir de l'experiència i pensar sobre la pròpia experiència i sobre el que elles mateixes portaven, doncs valoraven la possibilitat d'una relació educativa que donés temps i espai a la paraula, que donés confiança, que
hi ha moltes coses. Una presència que no, de la professora que no envaeix a l'altre, que el deixa pensar, que el deixa elaborar, que reconeix la particularitat i la singularitat de cada alumne, etc. És a dir, unes qualitats que es refereixen sobretot a la importància de la relació, no només la relació professor-alumne, sinó també, que és molt important perquè hi ha tot aquest espai de relació i de llibertat, sinó també una llibertat de la relació amb el saber, una llibertat perquè diuen elles mateixes que és un saber atravessat, que la mestra, o en algun cas algun professor, el que està fent és transmetre aquesta vida i donant això a les alumnes, aquestes també comparteixen aquest canvi o aquesta transformació interna, que és l'important. Estic acabant ja, però us podria llegir només dos processos que em semblen molt interessants, perquè també parlaven de que aquesta experiència a la universitat els havia servit fora de la universitat, perquè algunes ja eren exalumnes. I una d'elles parlava de la seva relació, perquè una són educadores socials i una d'elles parlava de la relació que havia tingut amb una persona gran, que es deia Sole. Dice, bueno, os llegeix un trosset només perquè és molt bonic. Diu, allí conocí a la Sole, era muy mayor, tenía más de 80 años. El primer día no quiso ni mirarme, no quería ver a nadie. El segundo me miró de lado pero no dijo nada. El tercero me miró un poco más. Al siguiente quiso que la acompañara y fuimos a pasear y a tomar un café y así iniciamos una relación de más de 4 años hasta que ella falleció. Me salto un trozo y dice, con ella aprendí que la relación de la acogida ha de ser una forma de libertad. No puede ser una técnica que queramos utilizar para todos igual. Hemos de escuchar el deseo del otro, intuirlo, respetar su ritmo, su tiempo, su forma de ser y de estar, simplemente aceptar su singularidad. No existen dos prácticas educativas iguales porque no hay dos individuos iguales. Y ya un último trocito de otra chica que dice, mira, a mí que siempre me preocupaba mucho cuando estaba en la universidad, otra alumna, dice, el saber marcar límites, siempre le preguntaba a todos los profesores a ver si me daban alguna pista. Me decían que no había fórmulas y ahora he comprobado que llevaban razón, que los límites se marcan solos, simplemente se trata de escuchar el sentir de la relación y percibirlo. Si el otro se siente bien y cómodo, yo también, ya está, así de fácil. El límite está ahí, en ese equilibrio emocional que va fluyendo de la experiencia de la confianza. Es estar disponible con amor y ofrecer libertad y a tantas cosas que conforman una relación educativa sana. Bien, después de estas palabras que podría seguir, no sigo porque realmente, pero pienso que estos testimonios de estas alumnas y exalumnas nos sitúan también en esta otra dimensión de esa universidad que queremos y deseamos y para la cual las compañeras de Valencia han organizado estas jornadas y espero que podamos seguir pensando en ella y sobre todo contribuyendo con nuestras prácticas. Muchas gracias. Ara vaig a presentar a Assumpta Bassas Vila, que és professora de la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona i també del Màster d'Estudis de la Llibertat Femenina de DODA. En DODA també està a càrrec del projecte La Colección de Arte Contemporáneo y el Punto de Investigación La Redacción. Ha participat en grups de treball polític entre professores universitàries per a la creació d'assignatures de llibre elecció sobre arte, mujeres y perspectiva en investigación docente y aprendizaje, o seminarios con arte y feminismo, el continuo de una relación fecunda, Buenos Aires 2009. Participa també en l'elaboració de projectes per a orientar-se en educació secundària i batxillerat, de manera que circule l'autoritat femenina i la política de les dones. Ha escrit i escriu sobre artistes contemporànies catalanes,
obras con punto rebelde, punto y aparte, punto y seguido, recreando el sentido del hacer desde la libertad femenina, o La palabra es el hilo, editat en Buenos Aires en 2009. També sobre una nova història de l'art, feminismo y historia del arte, del paradigma de lo social al paradigma de la diferencia sexual en la historia del arte. Això està editat en la revista Papers d'Art del 2005. És mare també de dos xiquets. Com vulguis. Vols que llevem d'ací i apaguem les llums? Comencem a apagar les llums. Moltes gràcies a les organitzadores de les jornades i també a la Remei i a l'ASSO, perquè jo no soc ni de pedagogia ni soc d'educació, però sí que em dedico a l'educació des del meu ser mare i des de les classes que dono a Belles Arts. Jo volia començar d'alguna manera, d'una forma una mica més artística, perquè és el meu camp. A veure si em donarà confiança, voldria presentar un documental que tot seguit veurem, però abans de veure'l m'agradaria que féssim un exercici, diguem, de tancar els ulls mentre sentim el so d'aquest rellotge i aquestes campanes. Van ser la música de fons, és a dir, van ser el so a acompanyar la peça, de la qual us explicaré ara 4 coses. Sentim, doncs, les campanes primer amb els ulls tancats. Bé, moltes gràcies per obrir els ulls i ara podem pensar una miqueta a què us convoquen aquestes campanes. A qui, o sigui, qui em convoca i a què? Una mica. Heu sentit moltes vegades aquella expressió de sentir campanes també, no? També és interessant, no? Sentim campanes. Què vol dir? Que hem sentit alguna cosa, no?, que ha ressonat amb nosaltres. Doncs una mica la idea d'aquest documental que expressem avui és aquesta, de celebrar una instal·lació d'art contemporani que vam poder fer com a intervenció a la Universitat de Barcelona, però també convocar, inspirar, que sentim campanes i seguim, diguem-ne, aquest so de les campanes. I aquest so del rellotge, que era molt important per l'artista, que ara us explicaré qui era, també és molt important per nosaltres perquè d'alguna forma el rellotge hi ha aquest tic-tac, tant del rellotge de casa antiga, doncs ens arrela el temps real, ens arrela el temps present. És a dir, aquest documental que veurem és el registre d'una obra d'art que vam coproduir Duoda amb ajuda de l'Instituto de la Mujer, de l'Institut Català de les Dones i sobretot de moltes mediacions, de moltes relacions polítiques amb dones que van confiar en nosaltres. En el moment en què ens vam adonar, paral·lelament al treball de la Remei, de l'Anna Maria Piusi i de totes les dones de Duoda, que com us he explicat la Remei i l'Asso i la Dolo van col·laborar en aquesta investigació, en el moment en què ens vam adonar que volíem també, diguem-ne, alguna imatge, és a dir, estem parlant molt d'anomenar l'experiència femenina lliure, d'anomenar, és a dir, les pràctiques polítiques que les dones posem en joc, quan d'alguna forma decidim realment ser dones a la universitat. Necessitàvem una imatge, necessitàvem aquest altre llenguatge, que també és molt potent, sobretot avui en dia.
I nosaltres a Duoda tenim una pràctica de fa temps que és de treballar amb artistes. No perquè ens fan màrqueting del que fem, no perquè il·lustren el nostre pensament, sinó perquè d'alguna forma hem descobert que el pensament visual és un pensament també com els altres, i que ajuda moltes vegades, il·lumina. Aquella idea de María Zambrano i d'Anna Maria Mallero, una poeta. María Zambrano diu: l'art necessita de la vida, i Anna Maria Mallero sempre parla de com l'art il·lumina l'experiència viscuda. Llavors vam decidir que apostàvem per demanar-li a un artista amb la qual havíem treballat anteriorment i que ha participat i ha estat en relació política amb nosaltres moltes vegades, que és Helena del Rivero. Per cert, és valenciana. Sí, que estem molt contentes de que veieu des del la pròpia ciutat, actualment afincada a Nova York, des dels anys 90, doncs que pogués fer una obra que signifiqués en bellesa, i a través de la bellesa i a través dels símbols, aquesta presència de les dones a la universitat, que és més que un número, que és més que una estadística. Com d'alguna forma la nostra universitat està canviant coses. D'alguna forma, com s'explicava la Remei Nasso, ens adonàvem que hi havia una universitat dins d'una altra universitat, i que és la que ens interessava. Llavors, l'Helena va acollir el nostre desig i va fer aquesta instal·lació intervenció. Per què intervenció? Doncs perquè va estar penjada, com ara veureu, en l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, al carrer la Gran Via de les Corts Catalanes, durant 2 mesos i mig, i ha viatjat a altres facultats i va estar penjada allà com entre els altres símbols universitaris. I també, com veureu, la peça intenta, el disseny que l'artista va fer de la peça, intenta també conjugar realment aquesta procedència. És a dir, les dones entrem a una universitat que no és, que en origen no va ser per nosaltres, però després, d'alguna forma, en aquesta universitat no ens igualem a les pràctiques. És a dir, jo recordo quan vaig entrar a ser professora, volia ser professor. Volia ser el professor com ell, havia de demostrar constantment que servia com a professor, i fins que no vaig descobrir, gràcies a aquest treball en comunitat amb les dones de Duoda, què volia dir per mi ser professora i com d'alguna manera el ser dona afegia una riquesa importantíssima, i després el ser mare afegia una riquesa importantíssima a l'educació. Doncs fins que no vaig descobrir, d'alguna forma no vaig donar les classes bé, no em vaig sentir bé, no vaig rebre tampoc tota la riquesa que em donava la relació amb l'alumnat, i no vaig viure la universitat encarnada, és a dir, en el meu propi cos. Aleshores, aquesta peça, com veureu, d'alguna forma intenta simbolitzar aquest canvi. La diferència sexual femenina no és neutralitzable, no és una cosa que hem de neutralitzar, sinó al revés, hem de significar, hem de posar paraules, hem de posar imatges i hem de comptar amb ella. L'Helena del Rivero què va fer? Doncs, com veureu ràpidament, va fer un tapís de 3 metres per 3 metres, conjugant, com heu vist al PowerPoint que hem estat passant, 2 escuts universitaris antics, l'escut de Carles V i l'escut de Cervera, de la Universitat de Barcelona, és a dir, els orígens de la universitat masculina, que un d'ells, curiosament, tenia la Immaculada en el centre de l'escut. Aleshores, ella va agafar les formes d'aquests 2 escuts i va crear un disseny nou. Però, què va passar? Quan ens va presentar la primera prova, vam veure que d'alguna forma una cosa no anava. Al centre de l'escut hi havia una simbologia i vam dir, no és possible. És a dir, aquest centre de l'escut ha de tenir vida, ha d'encarnar d'alguna forma aquesta noció d'una universitat en presència, del pensament en presència, de l'experiència relacional. I llavors l'Helena va dir, d'acord, i va pensar, doncs faré una performance. No sé si sabeu què és una performance, em sembla que sí, no? Però és un tipus de llenguatge que bàsicament
la diferència amb els altres és que és de lo més efímer possible. És una de les pràctiques artístiques que confia més en lo efímer de la vivència, també confia molt en el cos, és a dir, és pensament corporalitzat, i aleshores ens va anar molt bé. I va escollir per fer aquesta performance les escales nobles de la universitat, el centre, el cor de la universitat. Llavors hi havia també aquesta música que us diu aquest so, i no us dic més. Primer veieu el documental ens l'ha fet Marta Vergonyós i Anna Sant Martí, dos videoartistes, una videoartista i l'altra documentalista, i ha estat editat i coproduït per Boda i per l'Institut Català de les Dones. Després m'agradaria, en el documental parlem amb diverses persones i es veu una mica el lloc on va ser creat i on el vam inscriure, com un incís, va ser com un incís allà dintre. És un ambient com aquest d'avui, i aleshores després en tot cas parlem d'alguns d'aquests símbols que estan inserts en aquesta peça d'art. La cosa empezó desde la colección de arte y punto de investigación La Relación, del Centro de Recerca Boda. Vino Elena del Rivero y después de comer, así después de un día muy agitado, nosotras queríamos que ella hiciera una instalación el año pasado, en realidad el 2007, bueno, quizá el 8, ya no me acuerdo, es igual, creo que era el 7. Y entonces la trajimos aquí para ver la parte de las cocheras del vestíbulo de abajo a la entrada de la universidad, que nos parecía un sitio amplio donde quizá podía hacer una adaptación del chant 9/11. Y entonces ella lo miró, lo vio un poco de una mueca y dijo no tiene alzada, y entonces se metió por la escalera doble, miró para atrás y dijo aquí podemos hacer algo. Pero sí que es interesante que el impulso inicial de esta creación tan enorme fue el ver, Elena, este hueco y decir, aquí haremos algo. Y entonces, a partir de ahí, el trabajo fue hacia estudiar el espacio, ver lo que aquí había, estudiamos mucho los sellos de la universidad antiguos, la historia de la universidad, los emblemas de la universidad que hay aquí, el Perfum de Tomea Luce, la Inmaculada con el lema del sello también, y a partir de ahí, pues nada, montones de opiniones, de intercambios, de energía, de retrocesos, de que muchas cosas que queríamos saber no se sabían fácilmente, o sea que hubo que hacer toda una investigación para ir centrando la instalación, la idea. Y claro, la idea de Elena fue enseguida lo que Boda es en el centro de la universidad, o sea, lo que las mujeres de Boda hemos aportado a la universidad, y a la vez como la idea de un nuevo lema de la universidad, una universidad que no estuviera solo centrada en la libertad lo inunda todo de luz, o libertas perfum de tomea luce, sino algo más, que tuviera que ver con la presencia femenina en las universidades del siglo XX. Y entonces ella se le ocurrió enseguida la idea de Eloís, y se transmutó en Eloís durante un tiempo, y entonces trabajamos la relación con Abelardo. Eloísa es una figura que a las universitarias de hoy, las jóvenes no la conocen, las mayores sí la conocemos, pero es una figura que para las que la conocemos no tenía mucha fuerza, es decir, es una gran historia de amor, pero tenía un final muy trágico. Y nos pesa mucho en el feminismo incorporar más tragedias, ¿no? Es decir, la relación del feminismo con la tragedia es una relación que ha sido buena, pero que hace años que decimos, bueno, como decía María Zambrano, tanto maestro no sirve, tanta tragedia no sirve. Entonces por ahí, pero bueno, como le reconocemos muchísima autoridad a Elena, pues dijimos sí.
sí recuerdo como un momento clave cuando Elena mandó un boceto del tapiz. Ella nos había dicho que la Inmaculada, que está en la tradición universitaria como patrona desde el siglo XIII en muchas universidades, la Inmaculada también tenía que estar. También la Inmaculada es muy difícil para las universitarias y para las feministas interpretar, incorporar, ¿no? Y para la izquierda más todavía. O sea, tanto es así que la Universidad de Valencia, los progres de mi época, quitaron la Inmaculada, pero dejaron al obispo o al patriarca. O sea que hay muchas contradicciones ahí. Entonces, el momento en que Elena trajo el boceto del tapiz, ya estaba el óvalo de la Inmaculada, nos gustó muchísimo, pero recuerdo a la vez que éramos 5 o 6 pensando y tal, y salió espontáneo: falta Inmaculada, necesitamos más la Inmaculada. Y entonces ella modificó, retocó la idea, esta es lo que yo recuerdo, ¿no? Y de tal, y nada, enseguida sí, había ya más Inmaculada. Bueno, entonces entre Eloís, la Inmaculada, el perfundet omnia luce, la idea de Eloís, perfundet omnia luce en vez de libertas, pues bueno, así se fue como incorporando, se fue elaborando la idea, ¿no?, de las mujeres con nuestra tragedia, pero también con la Inmaculada, que no sabíamos muy bien lo que quería decir. Y entonces el caer en la cuenta de que esa figura te recuerda la posibilidad, o a una mujer le recuerda la posibilidad de que de la violencia masculina se puede salir ilesa. Y se sale ilesa y se puede salir purísima, ¿no? Como dice la gente, es el puente de la purísima, ¿no? Y entonces eso sí que ya a mí me vincula el feminismo y la Inmaculada, porque el crédito de una violencia tiene que ser un crédito limitado, no puede destruir una vida. Y si se puede salir de ahí recordando que ella, que probablemente le pasó lo mismo, pues sale como salió Artemisia Gentileschi, creando una enormidad, ¿no? O sea, transformando un delito ajeno en arte, en creación, en vida, o como salió la propia Duoda del siglo IX, cuando el marido le quita a sus hijos y ella, en vez de hundirse, escribe un libro para ellos. Claro, se absuelve ella del delito del marido y crea. No se queda enganchada, se desengancha. Entonces, para mí la Inmaculada es la posibilidad de desengancharte de los delitos contra el cuerpo de las mujeres. Lo negativo en la universidad es muy grande para una mujer. Y entonces hay un negativo que destruye, pero hay un negativo que es fuente de creatividad. Es decir, lo negativo, si se trabaja, te trae creatividad. Entonces, podremos hacer algo a partir de esta instalación, elaborar eso, y yo creo que va a ser como una posibilidad de cambiar políticamente, algo también en el pensamiento de la diferencia, cambiarla de verdad, o sea, sobre la raíz de lo que va pasando. El conocimiento universitario en realidad es muy violento para una mujer, no solo porque ella no sea tenida en cuenta, porque cuando ha hecho conocimiento resulta que no está en las aulas, no está en los libros de historia, de matemáticas, de filosofía, sino que también, sobre todo, es un ofrecerte como lo más grande algo que prescinde de ti. O sea, la existencia simbólica de las mujeres libre no está en la universidad. Y entonces el aprender cosas, conocer, considerar conocimiento aquello que no tiene, en lo que tu existencia no puede alimentarse, sino que es siempre un conocimiento alienado, o sea, que solo conoces lo otro, no te conoces a ti, es una violencia, como sería una violencia que no conocieras lo otro. O sea, lo otro te interesa, pero lo tuyo, tu propia posibilidad de existencia ilimitada, entonces se presenta como una cosa, pero es otra. Y en este momento, con un 63% de alumnado que son alumnas, claro, algo tiene que estallar, o sea, algo se tiene que de pronto que romper por algún sitio
para dar luz a algo nuevo, no? El sentit que nosaltres donàvem a les recerques aquestes, i també ja dic, també en el centre d'Uada, era com fer cada vegada més present i més significativa aquesta presència femenina que ja veiem que ja no es pot aturar, avui dia hi és, i que la majoria de les alumnes doncs, són alumnes, són dones. I lliga amb aquest sentit de l'obra de l'Helena, ja us dic, perquè ella, des de l'art, pot fer aquesta significació d'una manera sutil i que arribi directe, no? Pràcticament, és a dir, presentant no només a Lluís com a geometria femenina, sinó tota la intervenció que ara veurem, que té molta presència al cos mateix femení. Jo vaig pensar que era una oportunitat pràcticament única per poder incorporar una obra d'art contemporània al context de l'antiga i tradicional Universitat de Barcelona. Per una vegada, una artista molt actual, formada a Nova York, que exposa tots els centres d'art contemporani d'arreu del món, podria dir-se, doncs ve a la Universitat de Barcelona i fa la seva intervenció en aquestes parets que ja tenen més de 100 anys. Em sembla que és una oportunitat realment molt novedosa, molt original i molt interessant per donar a conèixer la força de la dona. La força de la dona creativa, la força de la dona investigadora, la força de la dona que ha estat sempre molt important, però que no ha estat desvetllada i que en aquest cas l'artista ha contribuït i contribueix d'una forma claríssima a revitalitzar aquesta imatge. El perfum de Omnia Luce de la Inmaculada yo la había transformado en Eloís. ¿Por qué Eloís? Pues porque Eloís fue la mujer de Abelardo, que de alguna forma yo lo entroncaba con el nacimiento de la Sorbonne en París, puesto que él fue canónigo de Notre Dame, que es donde surgen todos estos acontecimientos que con el tiempo darían paso a la creación de la Universidad de París. Simbolitza moltes coses, simbolitza tots els gestos, totes les mirades, totes les accions, totes les realitats que s'estan canviant, que moltes dones a molts llocs és com algo màgic. O sigui, jo crec que encara la paraula, o sigui, encara no ho podem pronunciar i la paraula encara no és el moment, no? La paraula no està encara a la base. Llavors la imatge és la profetesa, no? És la profetesa, la que vindrà, que ens està dient coses, no? És com poder concretar una imatge el que encara amb la paraula no és possible pronunciar. Però el so de les campanes és el so que hi haurà abans que aquesta paraula materialitzi. Vull dir que per això era tan important també aquest arrelament del temps real i era tan important el so de la campana, perquè és el logos no vocàlic, no? És el logos abans. I això transforma. A transformar, o sigui, és com el resum de la transformació i és a l'inici de que s'expandirà una energia brutal. Per mi té molt de sentit fer-ho avui, a més. Avui en què la universitat realment està
està en una situació molt crítica, de crisi, una crisi que és molt sana, però de la qual ha d'escoltar també, ha d'escoltar aquesta veu que portem les dones. Si no ens escolta, si no autoritza el que som, el que estem fent, doncs penso que això morirà com a font de... com una de les fonts de coneixement important que hi havia fins ara a la civilització. Si no es transforma escoltant i autoritzant les veus de les dones, les relacions no instrumentals, és que no hi ha res a fer. M'agrada aquest punt que té la bellesa afilada i subtil, de dir coses sense ferir o de carretejar les ferides d'una manera nova. M'agrada, m'eleva l'esperit. No només hi ha carn, hi ha esperit, hi ha l'esperit. És com una veu que ha de sortir del cos, d'arrelar-se al cos, ha de sortir de dintre i ha de tenir aquesta força. Gràcies. Em sembla que no tenim gaire temps, per comentar. Digueu que ja ve les 7, o sí? Un quart d'hora. Per fer el debat, però de tota la sessió. D'acord. Un quart d'hora i uns 20 minuts. Sí, jo volia només puntualitzar una coseta més i ja acabo. Una pràctica, diguem-ne, política que la Dora més m'ha dit que la digui, que queda molt reflectida una de les moltes coses que passen en aquesta instal·lació i sobre la qual jo he escrit, que és aquesta idea, no sé si veieu un moment culmen, que l'Helena del Rivero deixa caure un mocador amb l'escut universitari, el vell, de la vella universitat. En un moment determinat li cau. I jo aquesta imatge, evidentment, té moltes lectures, com totes les obres d'art, però jo la llegia una mica també en relació amb l'experiència com una pràctica de deixar caure l'escut. L'escut real, perquè era un escut, l'escut de la Universitat de Barcelona, però no sense això, sinó l'escut entès com una mica la mesura, que moltes vegades ens impedeix pensar-nos en un altre horitzó de sentit a les dones. La igualtat, per nosaltres, la diferència, que és un horitzó de sentit que ens queda curt. Ens queda curt perquè la dimensió de la llibertat femenina no és comparable, no és mesurable a la llibertat masculina. És una altra cosa. De la llibertat femenina en sabem algunes coses, però no sabem masses coses més. Però sabem que d'alguna forma té un horitzó molt més ampli que el de la igualtat. Per tant, diguem-ne, aquesta pràctica de deixar caure l'escut seria una mica la pràctica de deixar l'automoderació, que també és una paraula que utilitzem bastant les dones. Diguem-ne que sí, que la revolució feminista ja ha triomfat, que ja estem a la universitat, que ja estem aquí. Però què passa? Per què no canvien les coses, en el sentit de millorar per totes i per tots? Perquè moltes vegades ens automoderem, i aquesta idea de no posar en pràctica l'espai de força amb les altres, força positiva, en el sentit de
la possibilitat que tu tens de fer i de sostenir coses. I en canvi deixar caure altres coses que estem sostenint. Doncs aquesta idea de deixar caure, de deixar caure finalment com un autodeure, com una mena d'escut que de fet ens protegeix, evidentment, a la dintre d'una universitat o una institució masculina ens protegeix, que també puc fer-ho com tu, igual que tu, però d'alguna manera està impossibilitant que aquesta llibertat femenina sorgeixi amb tota la seva potència moltes vegades. I res, només volia puntualitzar aquesta pràctica política que per mi és molt important, no automoderar-se en el lloc on estiguis, fer el que puguis fer, que puguis sostenir amb les altres, no perquè ets una heroïna, sinó perquè realment poses en joc, amb aquesta vulnerabilitat que té el cos de l'Helena baixant. Gràcies, Assumpta. Tenim un quart d'hora per a fer el col·loqui, per a que pregunteu així a les companyes el que vulgueu de les seues intervencions. Crec que hi va per ahí un micròfon. Voleu preguntar alguna cosa? Ahora, habíem pensat que al vegada esto de voleu dir alguna cosa que és obrir el col·loqui després de tanta intensitat, pues necessitem un temps, no se pot parlar immediatament, i aleshores havíem pensat regalar-vos un sobret amb el segell d'Eloís, de la Universitat d'Eloís, i que poguereu escriure dins. Com era? Que no me recordo. No sé si tenim un temps, però ens inspiri per pensar. Podem tindre uns 20 minuts. Està bé. És temps. Sí. La idea era això, que vos evoca, si algo vos evoca, una vivència, un gest, unes pràctiques, una experiència, era que reconeixeu aquesta Universitat d'Eloís, que està en aquesta universitat també, i per tant, si reconeixeu que us fiqueu en el sobret, i podem parlar també a partir d'ahí, si vos sembla, era una pràctica que s'havia acudit per tal de trencar una miqueta d'això. Ho podeu escriure en un paper, si voleu, o... La idea és que si us ensenyeu paper, sí, ho podeu guardar. Que se quede, però que puga parlar, si volen. Sí, serveix perquè ho penseu, perquè ho... Inaugurem, estem molt felices i teniu una primícia perquè inaugurem el segell d'aquesta universitat. Vosaltres que tindreu i podeu escriure això que us deia la Dolor, alguna experiència que reconeixeu al centre i en el cor del que és la relació educativa i del que és el nostre encàrrec, en definitiva, apel·lar l'encàrrec que tenim d'educar, d'acompanyar, de fer créixer. I es pot, exactament. Que es pot, i es pot. Cada una en el seu lloc. Aquesta autoderació, Ares, no? La idea que no pots, però qui t'ho ha dit encara que no pots? Però m'agradaria algun dia ho podes, però us asseguro que ho intentaré, sempre pots. Però sí m'agradaria si realment no és una prestació de la universitat, o sigui que té uns conductes En aquestes... I buscar.
i busca aquelles mestres que puguin també alimentar-te aquesta mirada, no? I aprofitar perquè tot el que et donin també, perquè dins d'aquests patrons, no? més antics també pots espigar aspectes segurament amorosos, no? Em va agradaria dir-te, no sé com et diuen, Emi. Vale, Emi. Que, a veure, jo crec que hi ha dues coses. Una primera és que es costa posar aquesta mirada que reconeix allò que ja existeix, que funciona i que és bo. Es costa. Perquè venim d'una tradició que està centrada en la crítica, en el que falta, en el que no és. I de vegades el que hi ha, el que és quan funciona, se'ls passa desapercebut. Per tant, una de les primeres coses que hem de fer, estudiantat i professorat, és educar-nos la mirada i educar-nos l'escolta i educar la manera en què estem en relació als altres també, no? Però jo sé que és molt difícil i com a profe sé que és molt difícil sortir de posar en el centre els continguts, de posar en el centre el coneixement. És molt difícil, però cada dia, almenys jo, no? Intente desplaçar aquest centre per a col·locar la relació educativa, per a col·locar la relació amb els meus estudiants i estudiantes. I això resulta més o menys difícil també en la mesura en què l'estudiantat m'ajuda a dir que estic així, que tinc una idea d'universitat, que tinc un desig sobre el saber, que el que estàs posant damunt de la taula no m'ajuda a entendre, a comprendre ni el món en el que visc ni a mi mateix. No m'ajuda a ficar en relació, no m'ajuda a posar-me en relació fèrtil, fructífera en aquest món, ni a desplegar tot el meu ser. ¿No? Bueno, ya nos consta. Yo supongo que lo que ha dicho, perdón, voy a hablar en castellano porque hay una persona que me ha dicho antes que no entendía bien la lengua, y yo creo que lo que has expresado de mí, seguramente muchas otras personas lo piensan y no lo han dicho, está muy bien ser valiente y decirlo, y pienso que es cierto que a veces nos ocupa todo, nos acostumbramos al malestar, nos acostumbramos a la automoderación que decía Asunta y sin embargo no nos relacionamos con aquello o con aquellas personas con las cuales podemos hacer fructificar algo distinto, ¿no? Y precisamente en estos testimonios de estas alumnas que luego fueron educadoras y vieron que realmente ese camino les había llevado a una transformación de ellas y de su práctica educativa y luego más adelante, pues realmente estas estuvieron allí también y pudieron trabajar con sus profesoras. En ese sentido, lo que decía Dolo es muy importante, ¿no? De que cuando hay ese espacio se puede aprovechar al máximo y no dejar que ocupe todo otros espacios, ¿no? Otras exigencias, otras necesidades. Porque estamos en relación, si unas y las otras no, la cosa no va, pero cuando va. Y también quería apuntar que contenido no es lo mismo que saber, ¿no? Porque al final resulta que los contenidos que son, ¿no? Uno se hace la pregunta de qué es eso. ya, lo que se evalúa, ¿qué es el contenido? Lo que se evalúa, ¿vale? ¿Y qué se evalúa? Un contenido. Jo t'explico una pràctica petita que he fet jo, des de fa temps. Explico conceptes d'art contemporani, llavors els puc explicar, no? Seguint el patró que m'han passat, no? Puc decidir d'alguna forma explicar-los des d'experiències femenines i masculines que a mi m'agraden, no? Doncs això és una tonteria, no? Però jo ho puc fer, o sigui, saps? Vull dir, el que pots fer
fas, el que no pots fer no ho fas, no? Però és una mica això, no? Aquest poc que pots fer és molt, no? I realment després veus que quan tu expliques una cosa amb plaer perquè t'està donant a tu i perquè, bueno, penses que estàs fent el que has de fer i jo estic complint amb el que em demanen, però no de la manera en la que m'obligaven, no? Sinó incorporar experiència femenina lliure i experiència masculina lliure, no? Els conceptes d'art contemporani. L'exemple petit o no? Hola, entenc que el sentit de l'OIS dins de la universitat, però a banda heu pensat o heu portat fora la iniciativa, fora de l'educació formal, a altres àmbits? Altres àmbits, què vols dir, per exemple, l'educació primària? No, al carrer, per exemple, o la publicitat, altres formes d'ensenyament que no siguin escola formal. M'enteneu? Bueno, nosaltres som professores també, per exemple, d'educació social, vols dir això? Sí. Doncs també en l'educació social, precisament sent un grau molt més nou, hem pogut, a més, estar professores que ens interessava una relació diferent també amb les alumnes i els alumnes, i això, almenys a la Universitat de Barcelona, doncs la veritat és que hi ha pràctiques d'aquestes que us explicava abans. I que si ho portem a la universitat vol dir que ja tenen en la formació una experiència de valor de qui són, de reconeixement, d'escolta, d'observació, que després també traslladaran, imagineu-vos això, no? Perquè es multiplica. A part del que ja porten de tot el llegat de casa, que també hi ha moltes coses que serveixen per estar en relació, evidentment, i estar en una escolta atenta i per estar... L'educació comença a casa, no? I també a l'escola primària a Catalunya, però també en altres llocs d'Espanya, segurament que aquí a València potser també, s'han extès molt projectes d'educació lliure que es basen en poder respectar la criatura i els processos de vida i de creixement i de maduració de les criatures. El centre és aquest. Per tant, és molt diferent la mirada, si estem en un centre o si estem complint la normativa. Les normatives, els plans, els programes, si ens despisten del que pot ser entendre les necessitats de les criatures, això no és educació, això és una altra cosa. Processos de socialització de l'ordre dominant, no? Per tant, ara, en aquest moment de crisi en què ja veiem que hi ha coses que no van, es busquen noves respostes. Bueno, si ha servit, ha servit, no? Però hi ha coses que cal tornar a revisar. No, que el que tu plantejaves també en relació al que podem, no? Doncs moltes vegades partint de la idea de tenir l'aula oberta i anar a altres espais o que persones d'altres espais vinguin a la facultat, és a dir que aquesta sinergia que es vagi movent, no? I també hi ha educació social, que hi ha molta gent que estava, com deia l'Anne, en educació no formal, i com és un canvi de mirada que simbolitza aquesta Eloís, doncs és generalitzable a moltes coses, no? A moltes pràctiques polítiques, inclús altres camps que no és l'educació pròpiament dita. I que sí, és interessant la teva pregunta en aquest sentit. Jo sí que volia afegir, i això sempre ho dic a les meves estudiants, als meus estudiants, que és molt important
tenir una comunitat de pensament en el sentit de pensar les pràctiques, de pensar les nostres implicacions, el que fem i el sentit que hi donem, perquè si nosaltres no donem el sentit que creiem que hi hem de donar el que estem fent a l'aula, el que fem és donar-hi el sentit que s'està transmetent des de sempre. M'enteneu amb això? I som, o sigui, els éssers humans, dones i homes, som creadores i creadors de sentit. Sense això ens paralitzem. Ens paralitzem i repetim, però repetim models que potser no van al moviment de la vida. I revisar, i continuar revisant. Però és molt important, i sempre els animo a que facin comunitats que puguin repensar el que estan fent. Nosaltres, per exemple, i us ho deia també en la presentació, estem, per exemple, en el Centre de Recerca d'Uoda perquè és on sentim que l'estar entre aquestes dones, entre nosaltres, podem parlar molt del sentit que hi donem també i com podem estar obrint la nostra llibertat en els llocs on estem, no? Això et travessa la vida, no és només a la universitat, és una mirada, una manera d'estar que canvien les relacions a casa, a fora, al carrer i on sigui. No és només a casa, no? Volia afegir una coseta a lo que havia dit Remei i que connectant també aquesta idea si es porta més enllà de l'escola o de l'espai escolar o universitari més formal, no? Des de Duoda, una de les coses que s'ha fet i que està fent-se des de fa 30 anys també és el màster de Duoda, no? És un màster en aquesta idea de recorregut, de camí epistemològic de pensar en ja presència de la genealogia femenina, no? I aleshores el màster arriba a dones i homes que treballen en diferents espais o que després desenvolupen la seva activitat professional en diferents llocs i en diferents àmbits, no? O sigui, diferents llocs, vull dir, des de l'escola fins un centre terapèutic o un hospital, no? I que va des de l'art fins al dret, passant per la filosofia o l'educació, la política, no? Per tant, jo crec que això també és una altra manera molt important de sortir fora, que és posar paraula, posar pensament, fer cultura. Sí. Yo quería comentar que me parece muy interesante el movimiento de Eloís, porque también es llamativo, ¿no? Trata temas muy a la vista de todo el mundo, como puede ser luego en una universidad, pero ¿cómo trata este movimiento de intentar de igualdad, de cambio en la universidad, el tema del acoso que existe a nivel más subconsciente de esa reproducción de la jerarquía de género que existe en la sociedad dentro de la propia universidad, que incluso amacha a las mujeres que están más en contra o más, más sensibilizadas con todo esto. Dentro de la universidad, incluso a esas mujeres se amoldan y se adoptan un papel que no es el que realmente ellas querrían tener. ¿Cómo trata todo ese movimiento, esa mano invisible que como que no nos deja ya gritar y decir hay que cambiar algo o no quiero comportarme así, sino que simplemente bajamos la cabeza y continuamos con la mecánica que se impone, ¿no? Es que no sé si me explica eso. No, a mi se m'acut amb el que dius,
se m'acut que nosaltres, amb aquesta comunitat i amb tot el llegat del feminisme, que va saber nombrar, la protecció de la perspectiva de gènere és fonamental en això, poder nombrar el patriarcat, que és viure d'aquesta manera, però és amb el complot, amb el capitalisme i amb el que ho veu, però vull dir, poder nombrar aquestes estructures jeràrquiques, doncs el que també nosaltres des de Duoda hem anat revisant i parlant i compartint que com a criatures humanes tenim aquesta capacitat tan gran de creativitat i de potencialitat i com a dones passar-les pel nostre ser dona i poder transformar, perquè està a les nostres mans moltes vegades, molts aspectes i moltes pràctiques, poder transformar la nostra relació amb la realitat i així multiplicant-ho, perquè transformar la institució universitària com puc transformar el rector si ell no pren la consciència d'alguna cosa nova, si no queda tocat per aquesta presència femenina i que alguna cosa diu, que no queda curt, queda petit això, perquè es ven també en els rànquings i en el mercantilisme de la universitat, perquè alhora també se sent que ha de vetllar per això, o sigui que no, però Assumpta, tu volies dir alguna altra cosa, no? Sí, ens trobem molt sovint que a mi una imatge que m'ha ajudat molt a entendre com funcionar en aquest doble joc és una imatge que va crear una pensadora italiana que es diu Chiara Zamboni, que deia que nosaltres d'alguna forma estem davant d'un taulell, dins de la universitat. Llavors aquest taulell hi ha gent que juga a escacs, i el poder. I nosaltres hem de jugar, perquè el taulell és comú, el món és comú, entre els que i les que d'alguna forma sustenten les relacions de poder i les que d'alguna forma preferim entendre que la humanitat i que la civilització és la civilització de les relacions no instrumentals, les de l'amor. I aleshores juguem a les dames. Això és de Chiara Zamboni, però a mi, com que soc molt d'imatges, em va ajudar molt a entendre que, clar, a mi em paralitza si tinc davant un taulell d'escacs, en canvi pensar, puc jugar, però puc jugar en el mateix taulell de les dames. I aquí se m'obre tot un altre, diguem-ne, univers simbòlics, dames, entre dones, la mediació entre dones, és difícil, no t'enganyem, i és cada vegada, o sigui, no hi ha un model, no hi ha una recepta, és cada vegada un joc, i ho fem com podem. Encara no sabem com vam penjar això al cor de la universitat, no ens ho preguntis, va passar. Al tren ens ho parlàvem, però com és que vam fer això? No ho sé, no ho vam fer, Vull dir que cada vegada és un joc de mediacions i evidentment hi ha moltes dones que sostenen les estructures de poder. En aquesta idea de les dames i l'escac, de les dames i l'ajedrez, una pràctica important que també diu la Chiara Zamboni és aprendre a reconèixer en l'altre i siga la possibilitat del símbol lliure. És a dir, que ningú de manera individual s'agrega a una identitat o a una forma, a una pràctica política definida, tancada, perquè siga el degà o la degana, el vicedegà o la vicedegana, el director o la... sinó que també hem d'aprendre a confiar en aquesta part del simbòlic lliure de cadascú que posem en joc i que es deixem tocar i es deixem transformar. Perquè si no es tindríem que dir també que la gestió en la universitat no és important per a nosaltres i no és cert. El que és important per a nosaltres és no quedar-nos enganxada en les pràctiques del poder. També hem vist en la investigació que us hem portat i que també es va portar en comú amb tota aquesta instal·lació, és que també, a veure, nosaltres el llibre el titulàvem La Universitat Fèrtil, Mujeres y
y hombres una apuesta política. És a dir, demanàvem també aquí en el llibre a les dones i també als homes que ho puguin veure, que també es puguin qüestionar la seva afinitat amb el poder. Hi ha un llegat en què l'home masculí està molt lligat al poder i que puguin també qüestionar això, poder recuperar amb ells la seva pròpia genealogia femenina també i donar-li un lloc en el saber, en el coneixement, en compartir, en obrir-se la relació amb el seu sentit lliure de ser home o món i cada un de la seva manera, però també això que és important, la mediació també amb els homes i apel·lar-los a que ens facin costat. No sé, si les dones podem estar bé al món, jo crec que no només és per les dones, sempre serà per les dones, pels homes i per les nostres criatures. No, jo, dintre de la línia d'aquestes coses que estem comentant, o sigui, el poder no només està en el rectorat i en tots aquests llocs, sinó que evidentment està en l'aula, està en les propostes dels treballs que es fan, en el tipus de relacions que ens envolten. Llavors, hem parlat abans d'aquesta mirada atenta i oberta, buscant altres coses, i d'aquesta confiança de que sempre podrem trobar algú o alguna que pugui d'alguna manera interaccionar amb nosaltres, relacionar-se amb nosaltres i amb aquesta i la relació amb un altre i amb un altre en la creant espais que puguis estar lliurement, no? Perquè és veritat que circula per tot arreu i circula encarnat en diferents persones que poden ser homes, poden ser dones, i llavors és qüestió de tenir la mirada atenta i veure cap a on pots escollir. De la mateixa manera que deia Assumpta que a la classe podem escollir perquè tenim una llibertat subjectiva, no la llibertat aquesta de fer el que vulgui, sinó la llibertat d'escollir, doncs també una pot escollir amb qui es relaciona dintre de la universitat i amb qui no. Amb qui no es relaciona per el mínim que ha de fer i ja està. Hi ha alguna altra pregunta, última, i si no es fem el tancament? Alguna altra pregunta? Doncs com a tancament vos convidem a veure l'exposició fotogràfica Practicum en Amèrica Latina, una mirada de gènere, que està dut a terme per els estudiants i les estudiantes del programa de mobilitat d'Amèrica Latina. La teniu al hall i amb això podem tancar aquesta primera sessió de la jornada, de les jornades de coeducació. Moltes gràcies i molt bon dia.